Que Déu guiï les nostres passes. Molta gent es pensava que els joves no seríem capaços de fer res, però ho hem fet i hem demostrat al món que sí que podem fer coses. Déu és el més gran, la gent ha guanyat. Un mandatari ha de derivar el seu poder al poble i no està al dictat d'Occident. L'amor del poble és qui aguanta un mandatari, no els diners, ni els milions, ni la col·laboració dels Estats Units i Israel. Déu és el més gran. Potser Mubarak s'ha mort, o potser s'ha perdut. El nostre paper com a gent jove és succeir els grans. Qualsevol que vingui ara sap que el poble finalment s'ha despertat. Ja no podran estafar mai més el poble. Egipte és la mare del món àrab. Estic molt feliç. Ara negociarem i podrem expressar els nostres objectius. Al Caire eren les 6 en punt. Ho han aconseguit. « 18 dies i 300 morts després de sublevar-se el 25 de gener, el poble egipci ha tombat l'estaca. Han foragitat Hosni Mubarak. Davant el seu palau, des d'on dirigia negocis i tortura, des d'on acatava les consignes de Washington, els egipcis que ho celebren es compten per milers. Ara som lliures, ens l'hem tret de sobre. Les incògnites sobre el futur polític i social a Egipte són gairebé infinites, però avui no tocava. Era l'hora de saborejar el triomf. Minuts abans, un home que encara no volia donar el seu nom ens demanava parlar a càmera. He vingut per dir a Mubarak que, per favor, que se sacrifiqui una persona per 80 milions de persones i no que 80 milions se sacrifiquin per una. Ja n'hi ha prou. Poc s'esperava que el seu desig es faria realitat immediatament. Després de 30 anys que el faraó no ha escoltat ni visitat el poble, avui el poble ha visitat el faraó. Ha estat l'última empenta, avui sí. El Rais Mubarak és cosa del passat. Joan Roura, TV3, El Caire.